Si jo sóc una dragona, sóc com una serp, però molt més gran i amb potes. Ha! Aleshores, a mi no em fan por les serps. Ei, serp! Boniqueta! On estàs? Ui! Calla! Hola! Hola! Heu vist una serp per ací? No! On estarà? M'ajudeu a trobar-la mentre juguem a formar paraules? Sí! Endavant! Que gire la ruleta de les lletres! Avui comencem a jugar amb la lletra P, la que està en l'abecedari entre la O i la Q. Sabeu com sona la lletra P? Sí! La P és la primera lletra de pet, petorro i petar. I ara nosaltres anem a per la primera paraula. Lletres, per favor! La R, la M i la I. Per on comencem, colla? Per la I. Què és la I? Prova la I. La I? Molt bé! La P amb la I formen la paraula pi. Un pi és un arbre altíssim que pot arribar als 30 metres d'altura i viure fins a 6.000 anys. Uala! Els pins són tan alts que si voleu dir que alguna persona és molt alta, podeu dir que és com un pi. Més lletres, per favor! La F, la K i la T. I ara, quina lletra podem afegir? La K? Prova la K. La K? No! Amb la K formem pic. I pic no és cap paraula. Ajudeu-me a provar amb la lletra T. La llegim juntes? Pit! Pit! Ah, és pit! Pit és la part del cos que va des del coll fins al ventre. Al pit tenim els pulmons i el cor. Bé, excepte si eres un dimoni de l'horta que només pensa fer maldats. Veritat, Butoni? Ai! Següent paraula! Més lletres, per favor! A veure, la A, la L i la U. La tinc superclara, colla! I vosaltres? No sé. Necessitem una pista, Dragolina. Sí. Però si és superfàcil! Està bé! Quina és la primera lletra de l'abecedari? La A. La A. Correcte! La paraula pit amb la lletra A formen la paraula pita. La pita és un tipus de fibra que es fa amb les fulles d'una planta, la pitera, i que serveix per a fer unes cordes molt resistents. Pita també és un pa redonet i blanet, que està boníssim, ideal per endur-te'l a l'escola per esmorzar. Què vos sembla si per acabar provem a formar nosaltres una paraula més que comence per pita? Sí! Pita... No, pita... No és difícil, això. No patiu! Ja sabia que necessitaria una altra pista! Què és això? Una flauta! Jo ho sé! És una pitaina! Hola! Correcte! La paraula pita amb les lletres I, N i A formen una paraula tan bonica com esta flauta, que és una pitaina! Una pitaina és un instrument de vent tradicional compost de moltes flautes de diferents mides. Per això cada pitaina té un so diferent. Sabeu què és el que més m'agrada de les pitaines? Que serveixen per a trobar serps. No poden resistir-se a ballar la seua música. Uala!